Avui, a Girona, 10 persones s'hauran quedat sense feina i potser 8 famílies hauran perdut la seva casa. Mentrestant, avui també, la gran banca espanyola i també la catalana haurà guanyat 35 milions i mig d'euros, com cada dia. Mireu, en aquest país hi ha gent que suporta més que ningú aquesta crisi. Jo em vull adreçar a aquestes persones que pateixen. I també als indecisos. Els que estan decebuts per la política, decebuts per les retallades socials i de drets que el Partit Socialista, Convergència i Unió i el Partit Popular han estat fent aquest temps. Jo em vull adreçar a aquesta gent per dir-los que hi ha una altra manera de fer política. Nosaltres volem portar al Congrés la veu de la gent que no es resigna, que no vol que els altres decideixin per ell el seu futur. I ho fem amb l'aval de la coherència dels nostres diputats i diputades que al llarg d'aquests 4 anys han estat sempre contra les retallades i contra els regals fiscals als més rics. Nosaltres no callarem, ni davant dels mercats, ni davant de la banca, ni davant dels grups de poder. Per això et demanem el vot per Iniciativa per Catalunya Verds, Esquerra Unida, perquè volem ser la teva veu, la veu de la gent del carrer.